Soc Joan Rivera Roure, tinc 33 anys, solter però simpàtic per a les dones. En Vinaròs me diuen Juanito Rivera, el pallasset, perquè sempre era el més bonatxo del grup de jornalers i els feia gràcia com anava vestit, com un senyoret prim els dies de festa. Ja veus tu, de jornaler a alcalde de Vinaròs, entre el 4 de gener i el 4 d'octubre de 1937. L'últim alcalde de la República, jo, que vaig posar el meu nom als bitllets de guerra. Vaig acabar en una presó improvisada, als antics magatzems Azamón, en un rincó oscur, en un llit brut, vomitant sang, i més prim que mai. Tenia el cor malalt de naixement i no podia fer esforços, jo que era jornaler. Allí vaig morir, vigilat per soldats, jo que no podia ja ni tancar els ulls. Esta és la ironia del poder. Hola, soc Dolores Ana Pablos, tinc 10 anys. Ma mare Dolores i mon pare Manuel vivien en el carrer del convent. Ma mare em va dir que anara a comprar llet. Feia molt de sol i el carrer estava ple de pols. En un moment recordo escoltar molta gent cridar. Vaig girar el cap i un camió militar estava ja damunt de mi. Vaig sentir un colp sec. Silenci, entre crits que s'esborraven. Vaig caure sobre una botella de vidre que portava i em vaig clavar els vidres al ventre. El camió no va parar. El conduïren uns alemanys de la Legió Còndor. Estic esperant que m'ajuden a alçar-me. Ací dins de la fossa els meus pares m'esperen. Hola, sóc Antònia Roca Roca. Jo, Antònia Oms Roca, la seva filla. Ens van detindre el 14 d'abril de 1938. L'únic que fèiem era trencar amb destrals les imatges de les esglésies i els retaules. Sí, anàvem amb una carretilla amb retaules i imatges religioses per a repartir-ho com a llenya per a cuinar. També deien a la columna catalana que vinga a Vinaròs on bevien els sacerdots. Ens han rapat el pèl i ens han posat 12 anys de presó. No fèiem cap mal, només era fusta. Sí, només fusta vella. No ens entenen. Sí, només fusta vella. Hola, sóc José Domènech. Hola, sóc José Jornaler. Fa molt de temps que no ens veiem. Cert. Te recordes de Juan Simón? Com no me'n vaig recordar del cotxe amb la calavera pirata en el que recollíem els cadàvers dels morts de gent de dretes? Sí, i abans d'enterrar-los ens burlàvem d'ells i els escopíem. Bueno, no a tots. Tens raó, no a tots. Però bueno, al final vam ser condenats a 30 anys. Bé, ho pagaren els nostres familiars, ens llevaren les nostres cases i camps. Sí, no va sortir molt a compte transportar tants de morts, ja que al final vam acabar nosaltres pagant el seu bitllet. Havia finalitzat la guerra. Era un dia fred de primavera. La postguerra estava sent dura. Acabava de sortir de la càrcel. No sentia res. Estava agotat. No podia més. Em trobava en la vora del riu Cérvol. No podia sentir res. Havia sobreviscut a la guerra, però no sentia res. No tenia res. Portava una carta a la mà. Una carta de despedida. Havia arribat el final del meu camí. En aquest moment només podia pensar en reunir-me amb el meu pare. Al dia següent em trobava junt a aquella rama, la mateixa on es va llevar la vida el meu pare. Hola, me dic Josefa Franco Caudet. Des de molt xicoteta volia dedicar-me a l'ensenyança. Vaig estudiar molt, no érem rics a casa, i així vaig aconseguir arribar a ser mestra en temps molt difícils. Era membre de les Joventuts Llibertàries i vaig ser nomenada mestra a Castelló. Jo només volia ensenyar. Tenia molts xiquets i xiquetes pobres que volien saber i jo ensenyar-los. Quan entra Franco a Vinaròs, m'acusen de tindre llibres escrits per rojos, comunistes i republicans. Llibres perillosos com El microscopio, El mundo de los insectos, poesía infantil, història d'Espanya, matemàtiques o l'escola primària. Vaig fugir de la meva terra, ja no podia treballar, ja no vaig tindre futur. Hola, bon dia. Soc Sor Maria i soc monja del convent de la Divina Providència de Vinaròs. Va ser un matí del 15 de setembre de 1937.
Ens van expulsar del convent perquè no ens volien ahir, acusant-nos de moltes coses males. Varen furtar moltes coses i quan estaven trencant la imatge del Jesuset vaig poder amagar-la. Tenia molta por, però l'alcalde republicà va dir que ens deixaven en pau i ens pogueren salvar. Un dia, quan ja no estàvem al convent, ens demanaren que tornéssim per a poder ser infermeres dels refugiats. Molts innocents moriren davant de mi, sense saber quin mal havien fet en este món. Salam, soc Mohamed Ben Embark. Avui és 2 del 7 del 1938. Sé que vaig vindre de Marroc per a lluitar contra els cristians. Era divertit, uns cristians que em paguen per matar cristians. Jo tallo orelles dels cristians que no són cristians. Els criden rojos. Un dia me van veure les orelles seques que col·leccionava cosides baix la roba i em van matar. Me van matar els cristians que maten cristians que no són cristians. No sé què faig en esta fossa de Vinaròs, perquè jo no vull morir per culpa dels infidels. Estan bojos, no entenc per què em van matar. Hola, sóc Isidre Loras. Hola, sóc Vicentí Caballos. Allí estava jo, el 8 d'octubre de 1977. Sí, allí estàvem els dos, el 8 d'octubre de 1937. Estàvem en la casa Pisa, número 44. Sí, en el carrer Ruiz Zorrilla. Eren les 8 de la vesprada. Jo era el secretari de l'agrupació anarquista local. Jo treballava en la casa, nerejant i fent el menjar. M'havien cridat per anar a la guerra. Al dia següent havia canviat l'aixada per un fusell. Jo no volia anar al front, volia que estiguérem junts per sempre. Jo tampoc volia, però era el meu deure amb la república. Però no vàrem anar lluny. No. Estiguérem parlant eixe dia. Sí, vam estar parlant. Però quan ens vam donar l'últim bes a 1 metre de la porta de baix ja al carrer, una bomba va esfonsar els 2 pisos superiors. Sí, i una paret ens va soterrar vius, matant-nos. Jo estic soterrat al nítxol 517 del cementeri de Vinaròs. Jo a la fossa i ens veiem per la nit. Te vull. Te vull. Hola, havia acabat la guerra. Sí, ja havia acabat. No teníem pares, estaven morts. Sí, ja no teníem a ningú i estàvem desesperats. S'havien amagat a la guerra. No volien anar a disparar a ningú, o morir per ningú. Sí, però la cosa no anava bé. Jo tenia 16 anys. Jo 15. No podíem més. La fam ens va trastornar. I desesperats assaltarem un camió, que estava parat a la carretera de Vinaròs. Havíem trobat una pistola. I apuntarem al conductor. Mai havíem atracat a ningú. En una zarpada me lleva l'arma, que no tenia bales. I ens va donar amb els punys fortament, sense poder-nos defendre. No teníem forces. Ens va lligar de peu i mans com a conills. Ens portaren a una presó de la postguerra a Vinaròs, plenes de gent. Al dia següent ens varen afusellar sense judici. Culpable de tenir fam. Hola, el meu nom és Sebastià Ferrer Sabater. Tenia 26 anys en aquella època. Era el dependent d'una botiga de Vinaròs. Encara recordo els meus últims mesos de vida. Encara recordo aquells ulls, plagats d'odi i ressentiment, com si nosaltres fórem la causa de totes les malalties, els responsables de tota la misèria que assotava esta terra. Recordo molt bé i detalladament tota la meva estada allà en el camp de concentració de Mauthausen. Treballs forçats, maltractaments i tortures, afusellaments. Alguns eren assassinats, sent llançats als filferros espinosos. Uns altres es llançaven ells mateixos en un trist intent de posar fi a la seva vida i escapar d'aquell escorçador, d'aquell lloc miserable on la mort i el sofriment era el pa de cada dia. Jo, per desgràcia, vaig acabar igual que aquells pobres desgraciats. Desitjaria profundament, encara que anara per un sol dia, tornar a Vinaròs, veure la meva família i dir-li que lamento no haver tornat. Lamento no haver pogut aguantar un sol dia més en aquell infern en la terra. Hola, sóc Sebastià Forner Miralles, sóc sacerdot i vaig morir en la nit del 12 d'agost de 1936. Estava al llit i començant a golpejar la porta amb la culata de fusells, cridant i rient. Eren molts. No me perdonaven que en juliol
m'havia entregat voluntàriament al comitè per acabar igual que altres sacerdots que havien sigut detinguts. Aquella nit no volgueren detindre'm, però eixa nit d'agost estava ja perdut. Entraren i me golpejaren, m'escupien i insultaren. Bé, Jesucrist també ho va patir. De nit, amb un camió, en la carretera de Benicarló, me pegaren 3 tirs, a la partida de Sant Roc. Es pensaven que tots els sacerdots eren enemics. Jo només ajudava els pobres. Hola, soc Dolores Mora Sánchez. Tinc 14 anys, des de fa molts anys. La nostra casa va ser bombardejada. Les bombes caien per tots els llocs i la nostra casa va quedar en ruïnes. Ens vam refugiar al convent el dia 12 de març de 38 i ens van portar la poca roba que vam veure als enderrocs. Jo estava dolenta. La sopa i les mantes no van ser suficients per a la meva bronquitis. Molts d'ancians i xiquets van morir eixes setmanes i ja ningú se'n recorda de nosaltres. Hola, sóc Agustina Tomàs Jurado. Era una xica normal, amb una vida normal i uns problemes normals. Vingué la guerra, jo era republicana i Franco i els seus soldats tots sabíem el que feien amb les republicanes. Vaig fugir per el port de Vinaròs, en un vaixell que no va ser esfonsat. Vaig arribar a França. Ahir pensava que seria lliure, i no va ser així. Els nazis ocuparen França, varen detindre'm i vaig acabar en un camp de concentració. Vaig patir tot imaginable, abusaren del meu cos, de la meva ment i del meu esperit. No obstant, he tornat per compartir amb vosaltres el meu sentiment. No me'n recordo del meu nom. Segons l'informe del forense, sóc el número 6 d'una llista de 18 morts sense identificar. Eren les 12:15 de la vesprada, del 15 d'abril de 1938. Marxaren del front d'Elme, ja en Vinaròs, a la carretera que ve d'Ulldecona. La primera divisió de Navarra, que estava en Vinaròs, es va parar i abans de que poguéssim reaccionar, vam començar a disparar a l'autobús, morint tots els presents. Volíem tornar a casa, rendir-nos, però morirem en un autobús. Sí, en un autobús, amb destí a una fossa eterna en Vinaròs. Hola, sóc Amadeu Roda, el Patata. Vaig ser concejal de l'Ajuntament, membre de la Federació Anarquista Ibèrica i vaig ser membre de la Columna de Hierro. Milers valencians anarquistes que lluitaren en el frente de Teruel. Érem els més famosos, perquè hasta la República enviava avions contra nosaltres. No li caien bé a ningú, i encara menys a Franco. Vaig fer moltes burrades amb les camarades, i les contava amb passió. Vaig tornar a Vinaròs. Agustí Cervera, un altre amic del futbol, em va suplicar perquè la meva columna estava destrossant l'orgue de l'església major i cremant els arxius. Em va demanar que no cremeren ni els registres civils ni els parroquials, perquè allí estaven els nostres avantpassats. Em vaig plantar davant de la camarada catalana i vaig impedir que continuaren. Alguns em van cridar fascista. Jo, fascista? Ja, ja, ja. Avui els arxius encara es conserven. Hola, sóc Carmen Santos Ramos. Tenia 20 anys. Ma mare Carmen i jo estàvem a casa, en el carrer del Socorro número 8. Un matí més, en una guerra que pareixia que estava molt lluny, vàrem escoltar un soroll com un mosquit. Ens miràrem contínuament netejant els plats. No volíem fer cas, però en el moment ja estàvem damunt de casa. Vàrem escoltar com si es trencaren les teules, mirarem amunt i tot va desaparèixer. Plats trencats, coll trencat, cor trencat, 17 de març de 1938. Diuen que un psicòpata en temps de pau és un heroi en temps de guerra. La veritat és que la guerra va ser una bona oportunitat per a millorar la meva vida. Vaig apuntar-me a un partit republicà, però m'haguera apuntat als contraris sense problema. Si veia algú que podia ser enemic, per anar a la missa o tindre un cotxe, l'agafava com un conill, amb un amic i li pegava un tir. Un mort no podia denunciar. Me pillaren després de la guerra com Miguel Franco. M'acusaren de furtar al que matava, inclús els cigarrets amb sang dels quals matava. Un mort no fuma,
La nicotina amb sang no està mal. Així en la fossa, fumant espere. Hola, el meu nom és Enrique Traver Moliner i tinc 6 anys. El meu germà major regava l'hort del tio Baret. El meu germà xicotet, Manuel, i jo vam veure una cosa de ferro negre. Començarem a jugar amb ella com si fora una pilota, però li vaig llevar una anella i ens mataren. Ens soterraren dient que era una granada italiana. Vull tornar a casa. No puc, no sé, no entenc, només jugava. Hola, em dic Gustav Xaver. Soc un pilot nazi de la Legió Còndor. El dia 4 del 12 del 38 estava realitzant un bombardeig a Tarragona. Hi havia que evitar que aquestes idees arribaren a Alemanya. Quan tornava amb l'avió, una avioneta pilotada per un roig me perseguia i me va disparar i em va trencar un dels motors del Dornier 17. No tenia res a fer, estava condenat com els que jo bombardejava. Vaig tancar els ulls i em vaig imaginar un prat de la meva ciutat amb la meva família rebent-me i Hitler donant-me una medalla. Les ràfegues de bales entraven al meu cos mentre se submergia el meu avió baix l'aigua del mar de Vinaròs. Ara baix l'aigua només silenci. Hola, soc Joaquín García Morato, un pilot experimentat nacional. El 15 d'abril de 1938, un altre dia agradable de vol. Ens dirigíem a la costa de Vinaròs, manats per Soles Lantabell. La nostra missió, acabar amb tots els vaixells que trobàrem. El meu avió, un caza Fiat CR-32, el millor de tots, com jo. Eren les 4:30 de la vesprada. Localitze molts vaixells que fugixen del port de Vinaròs, escapant de nosaltres. Els acribille, només són enemics. Només són enemics, són xicotets, només són enemics. Només són mariners, famílies, enemics. Hola, sóc Agustí i tinc 29 anys. Hola, sóc José Aulet Gasulla, de 25 anys. Hola, sóc Bartolomé Aulet Gombau, el seu pare. 15 d'abril. 15 d'abril. 15 d'abril, sí, del 1938. Pescarem la nostra mort. Tota la nostra curta vida pescant, malvivint, però enamorats de la mar. Infinita i blava. Franco i les seves tropes anaven a conquistar Vinaròs. Molta gent em va buscar la nit anterior, plorant, tremolant. Ens oferien les poques coses de valor que els quedaven. Alguns no tenien més que por i desesperació per a oferir. No es van cobrar. L'únic que volíem era salvar els nostres conciutadans. La guerra passaria i tornaríem a la normalitat, o això creiem. Varem zarpar del port de Vinaròs, amb eixa càrrega humana de responsabilitat. Xiquets plorant, vells assustats, mares sense pau, homes lluitant al front. Era com un vaixell fantasma, ple d'esperits. De repent, un avió s'escolta cada vegada més prop. Era un avió alemany. Havia vist un abans a un periòdic. Era de la Legió Còndor. La gent començà a assenyalar i cridar. No podem fugir. Presa fàcil. Va recte cap al nostre vaixell. Les bales atravessaven tot. La fusta no és barrera. Els tres caigueren morts, la sang i la sal. Entre tants innocents sacrificats. Hola, sóc Claudio López Busto, tinc 20 anys, era soldat novato. Me varen posar en el regiment d'artilleria de costa i jo estava en un niu d'ametralladores vigilant la costa i que els franquistes no desembarcaren. El problema és que l'enemic no va vindre pel mar, sinó per terra. Jo practicava disparant al mar i avisant de perills. Un dia, quan entra Franco a Vinaròs, me varen denunciar. El dia 10 de setembre del 1938 varen fusilar-me. Estic al cementeri de Vinaròs en una tomba trencada. Per les nits torne a mirar al mar.